Molt bon dia a totes i a tots. Benvingudes en aquesta roda de premsa. Avui venim a explicar-vos quina serà la pujada salarial a les nòmines del personal de l'Ajuntament de Palma arrel de l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat el passat dia 4 d'abril, dia 4 de juliol, perdoneu-me, en el butlletí oficial de dia 4 de juliol. De conformitat amb el que es preveu precisament a l'article 18 d'aquests pressupostos generals, estem preparant per poder aprovar en aquesta propera Junta de Govern l'acord d'increment de les retribucions del nostre personal d'aquí de l'Ajuntament, segons les previsions que la pròpia Llei de Pressupostos Generals de l'Estat ens determina, que són les següents. Un increment del 1,5% respecte a les retribucions vigents en data 31 de desembre de l'any 2012. Han de pensar que els pressupostos generals estan pensats perquè entrin en vigor en data 1 de gener, tot i que enguany una vegada més estiguin entrant en vigor 6 mesos després d'haver entrat l'any, i és per això que aquest increment de l'1,5% se contempla respecte a la darrera data de l'any anterior, que és dia 31 de desembre de l'any 2012. De manera que aquest 1,5 del 2017, perdoneu-me. De manera que aquest 1,5 és el màxim de pujada de retribucions que la Llei de Pressupostos Generals ens permet enguany, la qual cosa suposarà una despesa total anual de 2.200.000 euros fins al desembre del 2018. Tot i així, però, a la Llei de Pressupostos Generals s'estableix la prescripció de que si el PIB és o ha estat d'un percentatge del 3,1%, la Llei de Pressupostos Generals ens permet, amb efectes 1 de juliol del 2018, és a dir, una vegada transcorregut aquest primer semestre de l'any, l'increment d'un 0,25% més de retribució. Això ens permetria arribar des del mes de juliol fins al mes de desembre a la pujada de l'1,75% de les retribucions. Què vol dir això? Que en aquesta nòmina del mes de juliol pagarem els següents conceptes. Se li pagarà al personal de la casa els endarreriments des de l'1 de gener, perquè aquestes mesures, quan són mesures positives, si permeten la retroactivitat contemplada a la Constitució, des de l'1 de gener del 2018 fins al 30 de juny del 2018, pagarem en total 1.025.000 euros, com vos deia, d'endarreriments d'aquest primer semestre. Aquesta pujada després que podrem aplicar a partir d'aquest mes de juliol, que ja s'anotarà també a la nòmina de juliol, però que després s'anirà contemplant nòmina rere nòmina fins al mes de desembre, serà la que ens permetrà aquesta pujada fins a l'1,75 que vos estava comentant abans i que ens suposarà a l'Ajuntament una despesa de 175.000 euros aproximadament, aquest 0,25% més que podem aplicar a partir d'ara del mes de juliol. Quina és la repercussió concreta a les nòmines del personal? Aquesta és una dada que és bastant complicada de poder donar, donat que les nòmines són bastant individualitzades i tenen molt a veure amb les categories professionals, amb les classificacions professionals i també amb l'antiguitat del nostre personal i els triennis que se puguin estar cobrant o no. Però de manera aproximada podem dir que aquesta pujada en els pressupostos generals suposarà una pujada d'entre 30 i 70 euros aproximadament mensuals a les nòmines. També, òbviament, hem de tenir en compte que se produeixen modificacions de l'IRPF una vegada que se van fent aquests ajuts donat aquestes pujades. A la nòmina, doncs, del mes de juliol, l'aprovarem en aquesta Junta de Govern del proper dimecres, pagarem, vos ho repeteix, 1.025.000 euros d'endarreriments i a partir del propi mes de juliol, aquest 1,75% que ens suposava aquests 175.000 euros més. De manera que entenem que estem d'enhorabona, una pujada salarial sempre és beneficiosa. Nosaltres ja sabeu que sempre des de primera hora hem aplicat la política de personal, sobretot enfocada a la pujada de les retribucions, donat que el funcionariat públic va ser
un dels sectors més perjudicats per les retallades que es van començar a aplicar a partir de l'any 2012 i en aquest sentit ens sentim satisfetes. Seguint amb el capítol 1 d'aquesta llei de pressupost generals de l'Estat, que és la que afecta les administracions públiques, si parlem d'ocupació pública, de quina és l'oferta, els trams d'oferta d'ocupació pública que ens permeten aquests pressupostos, podem dir que no hi ha modificacions substancials respecte als pressupostos generals de l'Estat de l'any passat, donat que continuem amb les restriccions d'augment de personal. Encara no se'ns permet a les administracions fer un augment, fer contratacions noves de personal. Sí, però, seguint la línia que ja es va aprovar l'any passat, se'ns permet el 100% de la taxa de reposició, és a dir, reposar en el 100% aquelles places que se'ns van quedant lliures, per exemple, per jubilacions, continuant amb aquest 100% de possibilitats d'ocupar aquestes places, ben igual que se venia fent l'any passat, no a tots els sectors, sinó en aquells sectors que la pròpia llei de pressupostos generals de l'Estat considera prioritaris o que sí se pot motivar, se pot justificar per part de la pròpia administració la necessitat de fer aquests reforços. Aquest tipus de sectors venen a ser ben igual que l'any passat, els sectors que tenen a veure les forces i cossos de seguretat de l'Estat, els cossos que es dediquen a les emergències i, òbviament, també, ben igual que l'any passat, benestar, tot allò que té a veure amb benestar social, amb els drets socials i també amb l'atenció directa cap a la ciutadania, de manera que també valoraran positivament repercussió que podrem tenir concretament en les nostres oficines d'atenció a la ciutadania on podrem fer aquesta reposició del 100% d'aquelles jubilacions o altre tipus de baixes que se vagin produint en aquestes places o llocs de feina. I després, per acabar, simplement vos volia informar també que, com sabeu, tenim pendent de resoldre el tema de la carrera professional que va ser recorregut per l'antiga delegada del govern i que es troba en aquest moment suspès. L'aplicació d'aquest acord de carrera es troba suspès de manera cautelar degut a una resolució del Tribunal Superior de Justícia. Volem comunicar-vos que la setmana passada, dia 5 de juliol, l'Ajuntament vàrem entrar un escrit en el jutjat contenciós administratiu sol·licitant precisament la finalització d'aquest contenciós perquè entenem que hi ha una pèrdua sobrevinguda del seu objecte donat que ja s'ha produït la modificació de la llei de funció pública del govern balear en les passades setmanes. El jutjat ja ha rebut aquest escrit, ja l'ha remès també a la resta de parts implicades. Comissions Obreres, l'Organització Sindical de Comissions Obreres s'ha adherit a l'escrit de l'Ajuntament que demana precisament la finalització d'aquest contenciós i ara esperam i confiam, donada la manifestació de la seva bona voluntat, que la delegada del govern, que la delegació del govern s'adhereixi també en el nostre escrit i es produeixi el tancament d'aquesta, la finalització d'aquesta suspensió cautelar i puguem tornar a pagar aquest complement de carrera professional pel qual tant s'ha lluitat per part de les organitzacions sindicals i que també nosaltres des de Funció Pública han volgut defensar des de primera hora. Mentrestant, mentre no se produeixi aquesta suspensió de la suspensió, precisament la finalització de la suspensió, a l'Ajuntament continuam amb aquestes mesures pal·liatives que ja havíem posat en marxa quan se va suspendre en el mes de març, com per exemple l'avançament de bestretes i també l'avançament de nòmines en aquelles persones que ho puguin necessitar. De manera que, com veus, la matèria de la funció pública es troba viva i en constant modificació i també millora. De moment nosaltres celebram, tot i que arriba tard, aquesta aprovació de la llei de pressupostos generals de l'Estat. No és la nostra llei de pressupostos, òbviament, però tot el que sigui o suposi una pujada salarial sempre és benvingut a l'Ajuntament de Palma, ja que respon directament a les polítiques que nosaltres sempre hem volgut aplicar. Ara ens queda un any de legislatura, un any de feina intensa, on encara hem d'ordenar
molt de procediments, és a dir, la funció pública, i encara queden determinades qüestions i millores que tant les organitzacions sindicals com nosaltres com a equip de govern tenim la ferma voluntat de solventar fins que acabem aquesta legislatura l'any que ve. Moltes gràcies.